Mira, l'Agència Catalana del Consum, amb els seus, amb la seva missió fonamental és, a part de, evidentment, defensar els drets de les persones consumidores, és educar, sensibilitzar a tots els ciutadans de Catalunya. Quina millor manera hi ha per educar els nostres nens i nenes i els nostres joves que l'escola? Jo sóc una gran defensora de l'educació i en aquest cas l'escola del consum és l'instrument que tenim per educar els futurs consumidors, però no només això, sinó que són els futurs consumidors, que són els nens i les nenes, que alhora poden ser predictors a casa seva. Des de l'escola del consum es fa una aposta molt ferma en educar a tots aquests nens i nenes amb les noves tendències de consum. Estem a l'era digital i per tant se'ls ha d'educar què vol dir consumir en aquesta nova època. Què vol dir el consum responsable? Què vol dir consumir conscientment? Què vol dir consumir justament? Què vol dir les igualtats de gènere? És molt important també. Què vol dir el comerç just? Què vol dir l'intel·ligència artificial? Com s'han d'utilitzar les noves tecnologies? Etcètera, etcètera. Tot això és la tasca que fa l'Escola del Consum.